els amics. Aquí és Nadal i estic content, perquè m'atrauen les maneres, deixant de banda els no sé què, i confessions de cau d'orella. Aquí és Nadal i estic content, perquè no tenim i coneixem més. No vull de aquí és Nadal i estic content, perquè el caliu no se'ns atura, la bogeria que hem après ens fa tossir com una mula. Bisa aku sih lah. Mais Eugénie,